In the first of light, past the Molokai, bodies wrapped in white. Stranded every pain, baby passes the sun. Hola, bona tarda. Som el grup de lectura Armand Cardona de Vilanova i la Geltrú. I volem preguntar el conte de Sant Diego en el record, que és el cinquè conte del llibre, ens dona la sensació, té una remembrança amb la novel·la, amb algun conte de Pere Calders. Si ens ho volguéssiu respondre,